was a kid, the things I did were hidden under the grid. Young and naive, I never believed that love could be so well hid. With regret, I'm willing to bet, say the older you get, it gets harder to forgive and Es va penjar a la pàgina web el que eren els actes que feien commemoració del 8è aniversari del 3T, i dintre de totes les activitats, que eren totes molt atractives, doncs aquesta era una, i dintre de la difusió que fa el 3T dels vins i dels caves catalans i dels formatges catalans, doncs era una bona oportunitat per vindre i per disfrutar de diferents vins, de diferents caves, a més amb el maridatge, que els que no en som experts, doncs, d'alguna manera ens ajuden a saber què és el que casa amb què. Ens està agradant molt aquest maridatge de formatges molt autèntics catalans amb aquests vins que de moment ens estan entusiasmant, la veritat, ens estan agradant moltíssim. Soc en Joan Salamer, del celler Altalella, i per l'ocasió hem portat el dolç Mataró per maridar amb un formatge blau. La nostra filosofia és presentar vins de finca pròpia, i avui en aquest event d'aquí presentem el Bessons, que és un vi de finca de la regió de la Torroja del Priorat. Aquí tenim el Dolç de Detària, que és un vi negre natural. Quería descubrir productos de aquí y conocer mejor la región donde vivo. El número 3, el Muscat, que se llama Aycaray Blanc, es el que más me ha gustado. Cuando lo hueles es como mucho melocotón, muchas flores y tal, y luego te esperas un sabor muy dulce y al final es seco, es como muy sorprendente. El queso, el vino, quedan muy bien juntos. Garnatxa Beer és una cervesa feta amb most de garnatxa de vinyes velles del Priorat, fermentada amb vinyes centenàries. El gas està molt integrat perquè prové dels sucres naturals de la mateixa garnatxa i ens aporta la mineralitat i les fruites del terroir del Priorat. És una cervesa que està orientada molt a compartir i a disfrutar